Doncs un partit que jo crec que cada dia hem anat de menys a més, buscàvem intensitat defensiva a la primera part i no l'hem trobat, una mica assustades potser pel que va passar a casa, però és veritat que elles a nivell ofensiu s'han trobat còmodes, han pogut tenir jugadores intel·ligents que saben llegir el joc i ens ha faltat aquesta mica d'atreviment extra per anar-les a buscar, per provocar errors, no? I no desafiar-les tant amb el 5 contra 5 posicional. La segona part hem estat millor, tot i que s'han marxat elles 10 a dalt al marcador, l'equip ha reaccionat bé, des de la millora defensiva, des de una mica més d'agressivitat, hem pogut robar boles i rebotejar i córrer, per això ens hem pogut tornar a ficar al partit i aquesta és una mica la dinàmica, no? De menys a més, necessitem 40 minuts de ser el millor que dir per competir contra equips i pistes així. Bé, jo crec que els detalls de l'últim minut han sigut molt clars, no? Les oportunitats que hem tingut un i altre equip. Nosaltres hem fallat amb 2 rebots ofensius per Lugo consecutius. Després elles han ficat han tallat una cistella sota la canasta de la Queen amb una acció ben generada. Hem fallat. I després elles han ficat el triple a tauler i nosaltres hem tingut encara un segon i mig de temps mort per intentar fer el triple i igualar, però nosaltres hem fallat. Jo crec que l'últim minut ha estat així, hem tingut elles més sort amb aquest triple a tauler i nosaltres ens ha entrat l'últim tir, però insisteixo que jo crec que els detalls del partit, o el partit no se'n va per aquí, no? Podríem haver guanyat amb un final amb una mica més de fortuna, però el partit se'n va sobretot al primer quart, no? I alguns moments del segon quart on l'equip ha necessitat una mica més del que ha donat i no l'hem sabut donar.